Benvingudes i benvinguts a La Guàrdia, un podcast on parlem de música sense filtres, ni etiquetes, ni elitismes. Avui tanquem la nostra quarta temporada i per això estem aquí, els 5 membres a l'estudi, tots junts per primera vegada a l'estudi. I a falta de convidat, el que faré és preguntar-li la típica pregunta que li faig als convidats, però a vosaltres, que és quina és l'última cançó que heu escoltat. M'he preguntat aquesta pregunta! Llavors us vaig presentant. Molt bé, Jan. Marc Ferrer, què tal, com estàs? Bé, jo m'he enfadat també. Per què? Perquè estic fart de fer un podcast i que la Vicent surti de festa després de fer el podcast. Vull dir, només ve l'Alexandra i l'Alexandra fa la bomba de fum i no diu ni adéu. Aviam, jo em vaig despedir de tothom menys a tu, també t'ho he de dir. Però no, Bueno, vale. anar a l'Almodóvar de Joanic, o sigui, no compta. Bueno, és l'única opció. No és l'única Jo opció. sempre estic Ah, a la festa. que veu anar al Almodóvar. Bueno, és que El dolent. era l'única opció. Perquè l'1 estava Però sembla, ja sabia que sold out. jo sabia que passaria. Complex. Aniria al del karaoke, està ple, i vas a la merda que hi ha a Joanic, que hi ha I pantalles llavors per què fem I el que has de pagar podcast? 15 de euros. NFL. Pagues 15 Bueno, euros El i podcast tens 40 el fem minuts i te'n vas. perquè ens agrada fer-lo. Ah, sí? per- Jo vaig Ai, emborratxar. Jan, tonteries no. Ah, vale, Però vale. vaig a dormir, vaig ficar al llit molt borratxo i ja Tu està. vas anar a la golondrina en Però comptes ja del està molt bé de dormir borratxo, és que us enfadeu És que molt. molt perquè al malament. directe del Rus també vam anar tu i jo, només de la Polo. Clar, per això ho dic, estic fart d'això. Això era entre setmana, per favor, Bueno, perquè la vida. Aquell dia va ser molt divertit, realment. Vale, la meva és que tinc molts grups. Bueno, Ignasi Estivill, Alexandra Nava, Joana Sobirà. Hola, què tal? I Jan Romaní. Però havíem de dir la cançó, no? Sí, però no us he presentat, llavors Vale. així, saps? Jo és que tinc molts grups aquí, però cançó... No, però Digues, és la digues, última. digues. Em surt Toquisha, però és que he buscat una cosa de la Toquisha, no l'he escoltat, crec, saps? Cançó sola em surt Smooth Operator, que està sortint molt per TikTok. Smooth Operator. Sí, que em surt per TikTok. Bueno, és Clar, és que jo la que tinc tinguis les aquí, la que Vale. tinguis aquí baix, ja Ferrer, està, quina no? és la teva? Simplement. Quina és la teva? Ah, la Combi Versace, perdó, llavors, si no. Ah. Jo me gusta el dinero de la Maria. La tinc en bucle que ha sortit d'avui. Jo la Combi Versace. Jo, si digues tu, perquè jo... Ah, jo Joana. també és una mica trampa, però bueno, és Mi amor por ti de Bernarda. Molt bé. Spoiler. Spoiler. Jo el que estava escoltant era Gent de merda i l'última cançó fora de la secció que estem fent avui és Torrent sanguini de l'Andreu. Ai, molt bé. Molt bé. Fent els deures després Una de del cal i una programa. d'arena. Sí, dic que va venir, doncs ara l'escolto, per fotre. Molt bé. Jo he vingut escoltant veritat, Jardí de que Flors de Lois Airac. Ai, mira que Ai. Aquí tothom La volíem posar. tothom escombrant cap a casa. Va plorar el Jan, eh? L'heu vist plorar alguna vegada, el Jan? Jo no. No l'he I vist. No? Ens va dir que va- Emoció Doncs general. després fiquem aquesta cançó i Va em veus plorar escoltant aquesta cançó, és Sí, veritat, de l'Eloi. jo he plorat també escoltant-la. Veus? I els altres no heu plorat perquè no l'heu he escoltat. plorat, Jo sí- espereu jo un sí que moment, l'he he plorat, No he tingut temps. o sigui, he plorat mentre m'explicaven de què parlava, Ah, ni imagina't. escoltant-la. T'he dit que em podia passar perfectament, això, a mi. Sí, sí, Vull dir. Què dieu? Sí. Bueno, Seguim, no ho perdó. entendries. No. Vale, avui que fem un debat així més al 5 i tal, com que fem una mica també tancament de temporada, de fons ficarem cançons d'artistes que han passat per La Guàrdia durant tota aquesta temporada. maco. Perquè sí, no? Sí, Vale. perquè així no me les havia de descarregar perquè ja les tenia descarregades també. Mente de tiburón. I llavors, Ferrer Ignasi, quarta temporada, ha estat la nostra millor temporada? Sí, sempre és la millor, no? La quarta sempre és la millor, a partir d'ara. No, l'última. No, sempre és la la última millor. que s'ha fet. Esperem que la següent sigui encara millor. Home, clarament... Sí, és la millor. És la millor. Jo crec que sí, l'Àlex i la home. Joana, Clarament, sí, no? O sigui, aviam... convidats... Han vingut en total 4 dies. Factor Estudio BTV també és més, Espera, deixa'm mirar. més espai. El Barto. Què van Sí. fer... No, no hi havia Barto abans. Què van fer els altres anys, a veure? que no me'n Què van fer, Bueno, hem portat la, Us diu, te'n recordo. Rigoberta Bandini. No, estic Com a avançant persona entre la... famosa, no hem arribat al I què nostre ha fet pic. el que va dir per vosaltres? Absolutament res. Estava Ja avançant està. entre la tercera i la segona temporada, que les dues van ser a l'estudi. Ai, a la uni. No, però la segona era mig pandèmia i tal encara, saps? Com... La primera on era? També. A Però va l'estudi. ser Bueno, pandèmia. mitja confinats. Aquesta és la també. millor. Va ser horrorosa. Bueno, aquesta és la millor, clarament, Està clar. perquè Molts també convidats tenim guais. a les col·laboradores. Què tal per vosaltres primer any a La Guàrdia? Què tal l'experiència? Nye. 100% És broma. Molt bé. Sí. No diria que fa un any, perquè per mi ha vingut com un mes, però... Bueno, clar, és que has vingut 2 dies, clar. Clar. Bueno, No, No, vas sumant jo sí, programes jo he i vingut directes bastant. i coses. hi I ha al vingut final... bastant. Sí, més que jo. Sí. Guanya d'assistència. Sí, sí. Jo molt bé, jo pensava que se m'acabarien les idees, però... Bueno, clar, és que Tinc si vens a moltes 5 idees. programes en total, doncs Tu tens moltes idees, te'n Joana. sobren. Sí, sí. Clar, tinc moltes a mi idees se'm de van acabar programes. el partit del primer programa. Anaves amb una idea que la vas... La meva primera... Sí, clar, jo tenia una idea de secció. Vaig fer la història de primera... moda, no? O algo així? I et No, vas ratllar molt anava a fer ràpid. com moda i música, com que queda vincle. A partir de la segona secció em vaig agobiar... No, com li deien? No, novedades, no, curiosidades o... No, les neures. Les neures, això. A partir de la segona secció vaig dir, uf, quin pal, vaig a fer jocs de tonteries. I ja està. Però això és S'ha de literal, treballar més. el que ens ha passat a nosaltres també amb tots els anys, vull dir, que el Ja, Ferrer al però principi que feia programa. jazz i confessiones Jo ho i coses intentava, però així. se'm criticava La meva bastant. secció I ja tenia està. un nom, que no sé si vau arribar a saber, que es deia Les calcetes de la indústria.
Hòstia, O algo això així. Molt bon nom, considero. no ho recordava. Home, Molt si bon no ho nom. presentes tu, Joana, amb aquest nom, com vols que arribem a No ho saber-ho? vaig ni dir, no? No ens arriba a nosaltres. No passa res. Millor programa per vosaltres d'aquest any? Jo he apuntat... Jo diria... ja ho tinc. El que ves la pregunta després, jo diria Calavento. No sé. Calavento, molt bé. Per mi, Mainline. Bon programa. Bon programa, sí. Va ser bastant risses. Divertit, random. sí. Clar, però la segona pregunta és convidat que millor us ha caigut. Sí, que no té per què anar lligat Clar. gens amb el millor programa. Hi ha convidats que et cauen molt bé, però el programa en si, el que... Saps? Jo el millor programa, com una persona ben egocèntrica que sóc, seria el de la Blacky, perquè va ser el primer i em va fer molta il·lusió. Jo no me'n I recordo m'ho de vaig, quin era el m'ho meu vaig primer. passar com molt El bé, teu aquell primer- programa. Estava com molt Ah, la nerviós, Maria m'ho vaig fer molt Lluïsa. bé. Ah, vale. Jo Hòlix, tinc molt bon record de Hòlix. No, Hòlix va ser bastant divertit. Va ser també. divertit. Jo, pues, el millor programa Calavento, però potser és perquè el grup és el que més m'agrada, Sí, no ho sé. segur que és per això. Però el programa està xulo. La meva secció va ser molt el divertida. directe del Rouge. Clar, jo ara, Clar, si fiquem ara directes... la següent pregunta... Digue-la, si vols. Quin convidat us ha caigut millor? Aquest? Sens dubte el Llaunest. Sí. O sigui, per mi és, Llaunest sí, és top. per mi és, o Llaunest. sigui, que persona més graciosa. Sí, Jaume és i Mel, veritat, vam treure molt. Jaume i Mainline. Gent, És que clar, gent de dalt. Mainline... Clar, jo vaig escoltar també sencer. I crec que és Sí, dels pocs que he escoltat gent que del no nord. Bueno, Sí. i també Maria Jaume i Quim l'altre dia, que ja són... Clar, però és que aquí Què? no hi era. No és No broma. podem parlar, llavors. Vale, moment més I millor, tens... espera, millor directe. Digues. Millor directe? De tots. Ah, que hem fet dos El bingo. i el bingo musical. Bingo musical sens El bingo, dubte, que no vam vamos. fer res. Bingo No sé, musical. realment potser el del Rouge, perquè va ser com una hora i mitja, tipus, ens vam passar, però va ser... Però va ser divertit. Va ser com molta estona liant-la, saps? Sí, El de dissabte a l'Helio va ser més Més tranquil·let. tranquil. Va cantar més... el Jaume i va cantar molt bé, a part. Sí. Sí, realment el Cruz va ser molt bon programa. I el bingo musical va ser molt caòtic. El Però jo bingo. Va vaig ser passar- molt divertit, vaig però va ser passar molt tan Està bé el penjat, musical. el del bingo. No, clar. No, No, sisplau. no, no hi ha Espero programa. que no, És que no és vamos. un programa, Sí, només jo. havia Vam fer un bingo. bingo Vale, musical vale, i ja vale. està. Ves allà crits. Fliparia. Saps que hi ha Hòstia, crits ojo que era un i una bingo, Kini eh? francesa No, fent Pues llavors no coses. compta. No cal. Moment més tens o que heu passat més malament en algun moment d'aquesta temporada? Jo ho tinc claríssim. Sí, Digues. Quan un de Calavento en concret em va dir L'Aleix. que m'havia passat amb la meva secció. Que què? Que m'havia passat amb la meva secció. Ah, quan es Ah, va acabar el perquè programa. vas criticar homes indis. Vaig criticar homes indis, però o sigui, en plan, no me'n penedeixo de res. No, ho tornaria a fer torna mil i una fer-ho vegades. 100%. Crec que ha sigut la millor secció que he fet. No va seguir la broma. A l'altre sí, Sí, l'altre és el ofendre. Joan sí, però Però és que l'Aleix... és ofendre. Estava com not all men, not all indies, saps? Estava com... Bueno, molta gràcia. Jo he apuntat anul·lacions, perquè crec que és un any que hem anul·lat molts convidats. Ah, és veritat, anul·lacions. Entre, no sé, els de Mainline que van tenir Covid i no sé què. Ah, sí. Nosaltres Jo que vam haver d'anul·lar tant el Caravent com la Núria Graham per malalts, nosaltres i no sé què. No sé, algun altre, un de l'estudi que va fallar algú que a BTV no podia o alguna cosa així. Sí, sí, jo he hagut 2 dies que he vingut cap aquí i no hi ha hagut programa. Sí, el del Covid de la Mainline, I que el de va la ser una Núria. putada perquè va ser... I el de la Núria, que no se va acabar Ah, fent. sí, i el del Caravent també estava, Sí. Uf, que estava ja teníem, fet. teníem el programa fet Teníem el i programa tot. fet. No, no, i el de la Núria també. Bueno, per El de la l'any Núria que ve. l'havíem fet? Sí, sí. Sí, I jo estava tenim venint cap dos aquí. programes fets a la Presentava jo, el de la Núria, bro. Perquè tu no podies venir. Ah, vale, clar, jo, dic, Tu jo, no, tenies jo no el tenia Covid o fet, alguna jo Jo crec tenia que ell Covid. tenia una El secció García. allà pensada. Sí, sí, jo el tenia preparat. Bueno, doncs tenim 2 programes a la recàmera per quan els haguem de fer l'any que ve, ja està. Jo no he pogut... Ara me'n recordo el meu moment més incòmode. Ah, Quan digues. vam anar a fer la foto, després del programa amb el Ferran Palau, i ens aixequem tots, i el Ferran Palau mateix metro 15, i no sabia com posar-me perquè jo estava al mig, llavors em vaig sentar per com dissimular, però és un moment que... Això és perquè estàs poc acostumat a ser alt. Clar, Jo quan miro... clar però Quan bro, mires a tothom per sota sempre... Però si vas a pobre Ferran allà, jo vaig patir en aquell moment. Vale, Ferran Palau, bon convidat. Un convidat. Oblidat perquè va ser el primer i no Jo estava. us he de dir que em passa que em penso que estava, perquè em vaig mirar tot el vídeo de YouTube, perquè era just el programa abans de que jo anés. I Llavors, estaves no, nervis. o 2 abans, sí. era el Llavors, primer me'l programa vaig mirar que tot- formaves part de la Guàrdia, Sí, llavors és com que estaves. me'l vaig ja. mirar tot i llavors em sento com si estigués, però no Ho vas estava. viure, no? Sí, sí. Molt bé. Vale, hem fet prou Metaguàrdia, ara anem a parlar de música. Fem una mica de repàs de l'any, bueno, de l'any vull dir del curs, allò des de l'estiu passat Tu sempre fins com a cursos escolars de aquest col·le, no estiu. fas? Bueno, perquè si fem el tancament ara Ara i se no m'ha ho de vam colònies, fer, no el ho vam fer al Jan. desembre, doncs s'ha de fer així, No vale? heu fet ball de final de curs. Buah. Vale, anem a fer... Era molt millor idea que no fem programa, fem ball de final de curs, tio. Jo... Joder!
40... Com Has no pots fer el TikTok de quan s'agafa la mà? Com és? És que m'imagino la de No gimnàstica. és que me recordo, no sé res. No sé. I no passa Vaig a que- final del curs, m'imagino, amb aquesta cançó. Ah, no, vots per Com tu. tots així. 100% vots per tu. I Però tothom ja ballant amb va, la seva és nòvia l'hora i jo no. dels Una cosa més animada que boig per tu. Bueno, La resposta Ah, és no, no, Marc. coti per coti amb la... Danza Kuduro. Clar, Una cosa, sabeu ballar sardanes? No. No. Sí, Sí, jo sí, n'he sí. après Moure arrel peu de la amunt i cançó. avall i així. Jo l'altre dia, que estava per allà al teu poble, que va sonar el Tiets, i em diu, va, sardana, visca Catalunya, que puta Espanya, en plan, és que no sé ballar sardanes. És com el ball tradicional I del... no saps fer res. No, clar, és puta, que- és fort. No, jo crec que de veritat que hi ha molta gent que ha après a ballar sardanes amb la cançó. Sí, Bueno, jo vaig intentar seguir com ho feia la Perquè penya. és bastant Però mai, facilona, mai hi amb havia 26 que anys ser havia tingut, capilós per Catalunya. havia tingut la situació que havia de ballar una sardana. Clar. Perquè Bueno, això- al col·le no t'ensenyen, no? No. No. El ball Hi ha dels algun bastons col·le, sí. jo he El vist- ball dels bastons sí. Al TN Comarques Per ensenyen amigues algun col·le també. que sí. No me'n recordo. Al tot Sant Però- Cugat parleu de sardanes als col·les? I tant, home, és que Sant Cugat és capital de la sardana. Informació. En sèrio no? Bueno, tot això... En sèrio? Sí. Aquest any és capital de la sardana. Però va rotant la capital. Sí, Granollers, va rotant i cada... Manresa... cada any és bueno, L'any que ve Mataró, L'any que ve el Camp Nou, jo crec. Però saber. Escolteu, millor artista local d'aquest curs. Local, hi local havia. què vol dir? Perquè Clar, Local vol, aquí tenim la local vol dir Mullat. Catalunya. Ah, merda. Nacional, llavors. Havia apuntat de la fuente. Eh? No som una nació? Vale, doncs si voleu fem Espanya, fem No, Espanya. nacional Catalunya, som una Aquí nació. parlem de música Res no. catalana. Català. Nacional i estatal, podem diferenciar. Nacional Catalunya, estatal Espanya. Nacional català. Estic correcte, Marc. Bueno, coses. Nacional socialista. Jo crec que per molt que no vulgueu, jo diria tiets, realment. Vull dir, ja estàvem parlant sense voler. Bartotalla. Per lo que ho han patat. Jo, Home, no, perquè hem passat de... O sigui, tipus, tu, per exemple, no els respectaves abans i des d'aquest disc sí que els respectes. És que el dels tiets és molt fort. Jo... Tinc raó. Tu Objectivament, també dius sí. tiets? Què? Tu també dius tiets? No ho sé, jo estava pensant... Si no hagués dit tiets, ni de... No, ni digueu hagués dit altres, que tiets ho he dit Jo diria que Julieta, perquè també ho ha patat bastant. És I m'agrada molt més. bon nom a dir. I la Ludwig. La Ludwig. No és Aquest més l'any any justament passat? No he fet res. No dic a males, Joan, no dic a males. No, jo no dic el situo més de l'any No, clar, és com de l'any veritat. passat. Clar, no, és que jo estic projectant en Com el, del en el fer que el passarà. disc, com llavors. No és que ho petaran. Tot Clar, l'estiu jo ja dic l'estiu que- fent 1000 festes majors, tal, no sé què. Ara estan en modo descanso. Sí. Però és que en realitat O sigui, no aquest estan en any modo Catalunya descanso. sí que ha sigut molt tot, Tiets, Figaflaues, Julieta, Musca... Bueno, és que tots aquests Oi, la estan... musca. Jo la música la tenia, el que pregunta el Jan després, per això Però no... que has respost les preguntes abans de començar? S'hauria. S'ha llegit el Que ha guió. fet els deures. Bueno, m'he llegit el guió. Bueno, Bueno, jo dic, m'he apuntat amb boli ara aquí ràpid, veus, així? jo dic Manel perquè ja no donen pel cul. Ala. És que has de ser Però- hater fins i tot en aquests moments de preguntar... Coses maques. És que no me cuento però ara ara- ser hater, Saps tio. literalment el dimoni, o sigui, és El Guim Gisbert traurà música, llavors tornarà a estar... Ah, sí? És que... Bueno, Creieu així què ho han dit. passarà? Que no ho Espera, faci. creieu què passarà com amb l'Ernest Cruzats i la Sí, iaia? és que fa molta... No, espero Què que és no. el que ha passat? Perquè Perquè s'ha és menjat que- un torrat. Va, perquè jo Ningú li fa no sé cas. qui és l'Ernest Torrat, però sí. L'Ernest Torrat, sí. L'Ernest Torrat, Que bueno, ok? Era És cantant de la difícil, iaia. o sigui, és molt difícil. És molt com... difícil. No, aquell dispers no es vaig gravar. No. No ho saps, però... Si ho fa molt malament. Però potser Ho fer-ho molt malament. totes les bones lletres eren dels altres, saps? Sí, No, la però, gent- no, però, però potser- però igualment no, és ell, saps? Sé que no és Ja, veritat. però potser és una cosa superavorrida. O sigui, Pues evidentment no serà el mateix que Manel, però a no ser que faci alguna com molt experimental, o que molt la gent li avorrit, costi de o tragar, molt avorrit, jo què sé, saps? En plan, com O que ell sol sigui amb la massa guitarra, igual que lo superi- d'abans. avorrit, Catalunya s'ho traga. perquè Massa Catalunya igual és avorrit funciona. en general. No, Manel no és Torrats- avorrit. Ernest Torrats és massa Manel no és avorrit. No és avorrit, però recordem que va començar amb un ukelele. Sí. Eren avorrits, Sí, però vaya discazo, aquell primer. sens dubte, no ens ho farem. Però que tampoc eren superanimats, vull dir. Catalunya es tragaria un Gisbert Sí, avorrit si era el clar, A Gisbert. veure, el primer disc te'l tragues, Ens però... volem de Convergència. Vale, voleu fer Espanya també? Sí, Us clar. venia de gust fer millor Espanya artista sempre, espanyol. Perdó. era una- Digues. Jo havia ficat el de la Fuente. Sí, jo també anava a dir de la Fuente. Molt bé. Ha fet un discazo, és el que més he escoltat quasi aquest any. Ei, Ja Maria som Escarmiento, discos, que no us agrada. Maria Maria Escarmiento, bueno, està bé, està bé. Està bé. A moda personal. No, Molt en home, peu. jo la Maria per mi bastant. O Per sigui, això ha dic, fotut un que no- pet que molt no és bèstia aquest any. descabellat. Sí. De la Fuente també, perquè són molts anys, És com que de la Fuente ha sigut com... rebentant-ho molt i de cop fa un disc com molt sèrio, molt guapo Perfecte. i perfecte. Perquè els últims Disc discos perfecte. eren una mica llufot, els últims discos. És A que mi no sé em si va- feia, és que no sé si feia molts discos. Feia Sí, molt, sí, sí, feia sí. molt No. temps que no publicava res, No, no, molt no, temps. no, s'està confonent. Feia anys que no publicava res de la Fuente. No, Home. té un disc de fa poc. Té un disc... Sí, din... L'any passat té un EP, 2022 té un àlbum, o sigui que... Sí. Àlbum EP... Però abans àlbum. d'això no feia molts discos, com quan va... Perquè abans no Ah, és es, veritat. no es portava Clar, és tant que lo jo, de per fer exemple, discos. Milagro ni l'he escoltat. Clar, per això, perquè no era És molt que guai. per aquest any què és? Perquè ara estem a 2023, però no fa tant que ha començat l'any. Clar, és que El curs curs. o abans, El curs, clar, el és curs. que... Des del setembre. Sí, setembre-juny.
És que no tinc memòria. No sé qui ha fet coses, o si saps. Perquè jo també Ja, et diria és la difícil. Rigoberta. Crec que és més d'abans, diria, Rigoberta. Clar, Rigoberta, aquest últim curs no... No va ser aquest curs que va treure el disc últim, que va fer com aquelles pot ser. entrevistes amb la Però- Juliana. però que el estava boom és amb d'abans. Tangana. Però Això aquest disc sí. per mi era com un disc de tancament de carrera, no de... A la No, de però carrera, no. por culo. Però no, me refereixo com de... la Imamada quan Estic d'acord, això. Sí. La Imamada, que és com l'últim La hit Imama que és té. primavera del... Clar, no, sí, És l'últim hit anterior. que té així, loco. Podria Jo- tornar a la Rigoberta? Ara, Eh? en sèrio, podria no tornar a la Rigoberta. Es faria un Està favor, tornant. potser. Per això, però potser no cal. Es va casar l'altre dia, ho va veure? Sí, he Sí, vist la vaig boda. veure la boda, Sí, he vist la boda. A mi no. Sí. Em va Home, dos semblar- friquis. Per què? Oi, va semblar com És que agafar jo tinc- la part catòlica de la Rigoberta, Però del personatge, Ah. no de la persona, no? bueno, de la família, No, no. Ah, de la família. persona, de la amb, persona. amb tots els de Vengamonjas fent el capullo per allà. Ja, és que jo no vaig veure tantes coses. Vaig veure com més els vots, el seu vestit... i Ah, com jo vaig més. veure molt a l'Esteban de Vengamonjas fent el capullo. Jo això no vaig veure. I la Rigoberta tallant el pastís amb una espasa fent el capullo, també. Vaig això veure no vaig vídeos... Bueno, clar, segueixo el Xavi Daura, a l'altre, I era anava tot fent vídeos directe. de la part de fer els capullos de la boda. Molt de bé. l'Eusebio. Vaig veure per sèrie només, crec jo. Artista internacional, Coco. jo dic Miley Cyrus. Totalment. Però per què ha fet Flowers? Perquè Flower- el sí, disc no l'has però és igual. escoltat. Ai, tant que he escoltat el però disc, per el sí. renacer. Sí, però és igual. Sí. O sigui, ha He sigut escoltat molt el heavy. disc i m'ha agradat molt el disc. Sí, Jo lo l'he compro. escoltat. Jo no, Sí, sí, jo sí. diré Bad Bunny. Sap greu. La vieja confiable. No, te lo Però Bad compro. Bunny Sí. va ser l'estiu. M'ha fet disc. No, però tota la gira de directes, lo nou que està sonant. Estàs en el Mayline. Quants has vist? Sí. Quants directes has vist? Directes. En vídeo, molts. En Jo persona. no. cap Estan ni guais un. o què? No, realment sí, molt. Però Bad Jo Bunny diré no pot Bad guanyar cada any el premi a millor artista. Bueno, és el internacional. primer any que vau tu. Deixa'm, home. Jo internacional no tinc ni puta idea, que dir la veritat. Jo- Ah, Fred Again, potser, no? Jo Fred Again el vaig dir l'any passat. Any No, però a nosaltres seria més... Jo ho vaig dir-ho. Però no ho havia patat tant encara. Potser vas dir com a cosa que ho petaria. No, Que no, encara és millor. jo vaig- No, Això fa- perquè això fa va 2 dir- anys, ho va dir. Perquè va dir que va ser molt important per ella la pandèmia. I jo el vaig, O alguna cosa jo el vaig veure l'any passat, ja va anar al primavera, i el vaig veure. I... No, jo volia mirar quan va sortir l'últim Jo disc estic mirant coses, de la també. Taylor Swift. A veure. Ai, em va. Aquest curs. Tampoc es pot dir la Taylor Swift també com a comodín. Aquest curs, 100%. 21 d'octubre. Mm. Aquest disc m'ha molat molt, el Midnights, el de la Jo Taylor Jo és Swift. que no, la Taylor Em Swift sembla molt no guapo. hi connecto, tu, no hi El connecto. disc de la Caroline Polachek m'agrada. Ah, També Hòstia, l'he clar, escoltat. perdona, perquè no no, l'hem dit. borro Bad Mira, Bunny. potser dic que... Borro No, Bad Bunny. spoiler, que després jo faig Caroline per aixecar Bueno. la següent pregunta. Ai. És igual. Vale, no, i ja estaves amb això, apostes d'artistes... Bueno, això ho va ficar el Ferrer, però és molt difícil, eh? Clar, bueno, Tu vas si dir, ho haguessis El dit... què, el què? Clar. Aposta per un artista que ho peti l'any que ve, La Julieta. Julieta. A nivell internacional. però la Julieta ja ho està patant. Però No, a però Espanya. més enllà ja, vinga. Sí. Sí, perquè cada cop farà més cantons en castellà, com està fent ja. Llavors, Són de roses. Ja anirà a la Pija i la Kinky. Anirà a la Pija i la Kinky en 3 mesos, jo us ho dic. Tu creus? Sí. Home, perquè Carlos Pérez Sí. li encanta Ja- la ja he Julieta. trobat- exacte, No para de sí, penjar sí, cantons en sí, castellà. sí, sí. Et dic jo, que en 6 mesos està a la Pija i la Kinky, la Julieta. A mi em fa por que no es perdi, eh? O sigui, perquè no està traient massa música. Que no deixi de ser saps? catalana. O massa, vols dir. està traient molta música. Pensava es que perdi- Massa que no- música. Ah, massa, vale. Que no es perdi de catalanitat o que no es perdi de Musicalment, ritme? Les dues, les Sí, de dues coses. música, ah. Tipus No. d'anar a petar-ho tant, que al final ja no saps ni què estàs fent, saps què vull dir? És molt probable que De passi. treus tanta Que música... faci cançons de merda, passes a vamos. castellà. Sí, que Com- deixi de pensar-se bé les coses com se Bueno, les si pensava parla al en principi, propietat. saps? Ferrer, Com vols dir idees la ben teva, fetes, la teva això. teoria de... Ah, no, que potser ho parleu després de la secció No, vosaltres. no, no. Pues- Seria un bon plagio. Quina és la teva teoria? No, no és una teoria, és 100%. És 100%. Què? És que no podeu deixar de veure ara. Ho he de veure l'Ofi, també. Ah, sí? Que la cançó del cotxe aquesta de la Julieta, Sí. Com és això? L'estribillo és más d'estribillo que el mandanga està el de l'Armador Ribas de la Casa de Cina. Ah, vale. Jo havia entès Gangnam Style. I No, deia, no, Ai, jo el també. mandanga style. És Jo que un també. cop les Ni no, coses ni no hi ha no, volta ni enrere. no, ni no, ni no. Què és això? És El manga veritat, style o la És lo de Julieta? l'Amador. No tenia Una tan us. nominada Bueno, a la de l'Amador. potser no vas valorar bé en el seu moment a l'Amador de la Argentina, que va fer una cançó pegadiza, i com era la casa vecina la vas Aquesta criticar. revelació. S'ha cantat molt aquesta cançó, la gent la canta. Bueno, Sí, potser una Abans. cançó irònica Jo- sobre la música patxanguera. I després de fer una cançó irònica, bueno. Estem parlant de plagi? No, no. No, no, encara no. Ah, vale. No, abans anem a, jo l'aposta no ho I sé. encara pitjor, ojalà fos plagi. Vol dir que he fet una cançó bonita. anem a les cançons que heu portat. Vale? Llavors us he dit cançó que més heu escoltat aquest any o que més us ha marcat aquest any brutal. o que sigui important aquest últim curs. I això realment- Joana, comences tu. Però primer que soni o...? Vinga. Com vulguis. Sí, sí, que soni. Quin ritme.
la veu i aquestes coses. La intro és llarga. Vale, primera cosa que vull dir, 100% verídico, perquè l'estava escoltant, és la que he dit. I no era perquè l'havia de triar, L'estaves escoltant perquè dic, què diré ara de Bernarda? No, és broma. M'ha costat moltíssim, decidir, suposo que tots. Però he escollit aquesta perquè em va pillar en un moment que de cop vaig començar a escoltar com molt a Bernarda i com aquesta música que ha passat molt per l'Elio i tal, no sé per què. I em va molar molt perquè, o sigui, la producció, com està produïda i les idees. No tant de que soni superbé a nivell de producció, però com tot. I vaig estar bastant temps com amb això. I aquest tema... És molt proper. Està molt guapo. És com que t'abraça, és com que t'abraça. Jo t'he de dir que he escoltat molt a Bernarda. Sí, Jo molt. també. I crec que està molt Em poc trenca el cor valorat. cada dia. Sí, està molt guai. I els nous temes que està traient també. Jo l'any passat és el més vas escoltar Bernarda, un dels 3 temes més escoltats era un de Bernarda. Sí, crec que l'ha fet. No, jo també he Sí. escoltat. S'havia fet també, com vaig fer tu això, el tercer era Te odio, també a Bernarda. No, és que... Bueno, i que crec que és com un estil que jo faria, saps? Que m'agradaria fer. 100%. El problema de Bernarda, i no és per a la raja, per variar, és que totes les cançons són una miqueta iguals. És com sap greu, que... Hòstia, tio. Però a mi Però mola molt. Però a mi justament m'agrada. A mi canvi. justament m'agrada com un artista que... Mira Mac de Marco, tot és el mateix. Exacte. O sigui, que a mi que transporta un mood. En Sí. plan, a un Clar, mood, és hi ha un unes mood. sensacions molt concretes. Però no t'avorreix. Però es crema ràpid, això, potser. No, a Jo mi no, no, a mi no. a mi és un Depèn artista... o sigui, clar, Clar. El tema és que no té moltes cançons encara, però a mi jo no me'l cremo encara. No, jo I tampoc. rotllo, és dels o sigui, artistes que dic, va, jo què sé, estic a... Ves, típic, Sunset, a la terrassa, fem un cigarro, no sé què, en plan... Em puc posar aquest artista i m'és igual, m'és igual la cançó que sonarà, no he d'anar a seleccionar. Totalment. Però En canvi, altres artistes és en plan, ara una cançó molt així, ara molt així, i en plan... És tot un mood. Sí. Una Sí. mica com el Bohemio, també, amb això. Que és com tot una mateixa atmosfera molt Sí, concreta i no surt molt d'allà. Però a mi m'agrada molt perquè és que no t'avorreix, o sigui, a mi no hi ha cap tema que dir pal, saps? No, Com que 100%. tot està molt allà. O sigui, fet això del cremar, he cremat més a Bernarda per tenir poques cançons que no perquè tot sigui com similar. Sí. Sí, Però que m'he fet en repi tot el rato, però... Àlex, què portes tu? Jo he posat To My Love de Blue Boy. Moderna. Fas el temps. Estaba pensando la noche que te... Més una versió... com es diu? Bomba estèreo. Gràcies. I, o sigui, realment, o sigui, no és de les... Ai, que estoy pesant massa. No és de les cançons que més és... Ai, no puc, un moment! Problemes amb les ulleres. Hola, sí, aquí l'altra vegada. Què És que al passem? final, l'alta moda és tan complicada a vegades al final amb la vida. No és de les cançons que més he escoltat, però sí és de les cançons que més he repetit en poc temps. És a dir, en plan, com de cop i volta em voto per aquesta cançó i va estar potser 2 mesos que només escoltava aquesta cançó i de tornar a començar, Crec que és preciosa. I vaig conèixer el senyor Blue Boy, El Xavi. sí, a la Zero Club, unes festes molt xules que fem. I, Uau, i és no es va encantador. parlar d'això, Brutal. I és encantador. Llavors, sempre suma que l'artista caigui bé, considero. Vaig fer no? la primavera aquest, molt d'hora, com, Xavi, com estàs? I era com 6 de la tarda, hi havia molt de llum encara. Fet caldo, ja. I em diu, m'abraça i em diu, fuà, tio, m'aniré molt per tu, però diu, vaig borratxíssim, ja. Era com les 6 de la tarda. Acaba d'obrir en primavera, no? I acaba d'arribar, m'està fent la primera i em diu, uah, tio, vaig borratxíssim. És boníssim, cau superbé. I ja està, poca cosa més a dir. La Molt bé. veritat. Ferrer? Ah, vale. Hoy no quiero darte flores, mi amor. Quiero ser sincera con esa canción. Que la escuches cuando no esté junto a ti, para que pueda estar cerca aún así. No es gran cosa mi voz. Què és això? Què Ho és? fa molt. Que veritat. Com que em sona la veu, però no la No identifico, l'heu escoltat, saps? però no. Es diu Lucillón, la tia. Ah, us l'he passat Lucillón, segur sí. perquè Ni m'agrada idea. molt. I la cançó es diu Hoy no quiero darte flores. Pues m'agrada molt. És brutal. Sí, ha tret un disc. És del disc? Ha tret un disc, sí. La vam va treure ficar a la Soundchart, aquesta Al gener Va treure un disc fa poc, és molt guai. Molt guai. I no sé, és una cançó que vaig ficar-me molts dies molt en bucle. O sigui, la típica cançó que te la fiques un cop al dia mínim, Sí. que t'aixeques clanc, pues aquesta cançó vaig estar bastant enganxat. És bonica i és trista i no sé, èpoques també d'hivern tristot em va acompanyar. Em va arropar. Molt bé. Jo no ploro, però bueno, quasi. Quasi. veure. Ignasi, et toca. Bueno, mood bastant diferent, la meva. Foto però diu borra, la meva nena em fas parar.
se'm fa córrer. Deia que no li agradava i ara em roba de gorra. Quina morra. Se'm va caure al terra quan vaig veure set playlists. Vam quedar per veure Netflix i vam veure Netflix. Van cap a la sortida, ho confonen amb l'èxit. El meu cap donant voltes com un escalèstric. Me la lio una mica, sempre ha de ser èpic. Si em preguntes coses rares, deixa-ho que m'ho pensi. Ens vam donar les dots esperant que es vesteixi. Si passa un rato més faràs que m'arrepenteixi. Jo he seleccionat aquesta també perquè no havia vist les preguntes del Jan, del millor artista i tal. Llavors, havia pillat com la música en general, com perquè... Com a concepte. Sí, bueno, aquesta cançó també m'he viciat molt, eh? En plan, vaig ficar jo de Stats for Spotify, de quines cançons has escoltat més els 6... I la primera. Els 6 últims mesos i estava com top 5, en plan... Hem ara vist punt de mira, per això. No, i bueno, i també em molava perquè això va venir fa un any al programa i... Sí, i ho ha patat molt. I a les... És que com sou, espera, de veritat, porteu la gent a la cima, no, que en aquell moment tenia 2 o 3 temes i em molava, i ja m'agradaven molt, però com justament per això, que va tenir ja una hype al principi, Germana Batgial, etc., com que crec que tothom s'ha mirat bastant els temes amb lupa, en plan de... Va, a veure si... I com tot el que va traient sempre està encara més guapo. Se l'ha exigit més que i això ha sortit ara fa poc, nivell, l'últim EP aquest que ha tret ja està molt guapo, està saps? Està molt ben fet. I, joder, que amb tan jove i amb un any, saps? En plan, tots els temes que treguis, en plan, estan molt bé, i ara ja t'estigui escoltant ja bastant tota Catalunya, com... No, és molta repro que té a l'EP. No, és que... 350, 200, 500, 1 milió... Et dic una cosa, TikTok ho ha fet, o sigui, ha fet molt bé TikTok, la música. TikTok ho ha fet molt... Sí, no, la música ho ha fet molt bé TikTok. Bueno, perquè és jove, té molts col·legues joves. Ja, però com ella té molta expectació, jo vaig veure el bolo de l'Helio, que era com... O sigui, en aquell moment no van venir molts fans, però ja van venir 100 col·legues, pràcticament, saps? O 60 col·legues, és molt... O 30 col·legues i 30 col·legues de col·legues, sí, però com molt ràpid ja amb 3 temes ja mobilitzar tanta penya, saps? En plan, jo vaig anar a Sidecar a veure-la, que tocava amb Jove Drai abans, que són com amics i tal, i no sé quan aforament té la sala, però estava patadíssima i la penya com... A tope, Però a tope, o sigui, i és com tot penya, col·legues i tal, evidentment que no, però... I jo el que em va flipar molt és... O sigui, la seva actitud. O sigui, t'ho juro, que semblava que portés 15 anys fent bolos. Sí, està molt tranquil·la sempre a l'escenari. Portava un chill i una seguretat, o sigui, com... És flow. És aquest flow natural que el tens o no... No, però el tens o no el tens. Bueno, clar, gorra feíssima, i sobretot el Girona feíssima, i és flow. El tens... És una cosa que cantant... És aquesta màgia que la tens o no la tens i ja està. D'allò que dius, mira, te la suda o no la música que fa, però la veus allà i et quedes així, en plan, què està passant? És molt bona. Molt fort. Sí. No, una crac, la veritat, una crac. Vale, tanco jo, ja ha sortit abans el nom de la Caroline Polachek, un artista que jo abans no havia escoltat mai. No et pega gens, t'he de dir. I de cop em vaig viciar, que flipes aquest disc. Jo m'he viciat molt, també. M'encanta. Home, és una obra de... I la portada, no us atrapa molt la portada? Jo a primavera em va quedar una goteta per aquí, així. La roncola. Sí. Bueno, i la que més de totes, la de Sunset. Total. An uninvited guest. I turn it right instead of turning left. The pull your patience is a magic kind of medicine. Bueno, res més a dir de Caroline Polachek. Passem a les seccions que heu preparat per parelles aquest cop. Qui comença? Comenceu Ferrer i Joana, comenceu vosaltres. Vale, la millor secció. He triat la sintonia de la Joana. Sembla fantàstic. Foteu-li. Vale, anem ràpid. Vale, portem la millor secció de tota la temporada. No puc mirar el guió, no? Perquè si no m'entraré a la resposta. No miro res, vale, millor. Ja us hem robat els fulls de les seccions, però igualment. Vale, es diu la secció Les calcetes de la indústria i literalment, o sigui, avui exemplifica molt el que anem a fer. Porteu calcetes de la indústria, literalment? Sí, el Marcos les ensenya. Jo no... Ara està pensant que quan m'he ficat unes calces, potser una vegada poc, no moltes. Crec que no. Us esteu dispersant, eh? Anem al gra i us esteu dispersant. Concentració. Parlava de mi. Vale, anem a parlar d'una cosa que a tothom li agrada molt, que són els plagis, vale? I anem a criticar a full. Llavors, hi ha plagis de tothom, de gent local, de gent propera,
i ja està, llavors anirem bastant ràpid. Us posarem, és com un joc, us posarem primer la cançó plagiada L'original. i haureu de dir... No, la plagiada. Ah, sí. I després haureu de dir... La plagiadora. La plagiadora, exacte. Ai, perdó, La sí. 2.0, m'he per equivocat. entendre. Sí, la plagiadora. La més nova. I haureu d'endevinar a quina cançó plagia. Vinga. Vale? Vale. Les que són molt difícils us hem posat algunes pistes. Vinga, la Let's primera. go. Tu te'n recordes? Jo sé Ens quina ho vas és. dir l'altre dia? No te'n recordes? Jo no sí. me'n recordo. Sí, o Us sigui, havia això fet era spoiler. el Bohemio. Sí. Jo me la vaig ensenyar pel carrer i ja sabia quin grup era i és molt evident. Ah, no, Si coneixes la cançó. Jo no tinc ni no, idea. no me'n recordo, no me'n recordo. Però quan la veu posar vaig dir, uah, sí. Vale, a veure que soni la plagiada. No és la del Bohemio, aquesta, és la... Ja. No és la mateixa. Jo no sé quina cançó és, jo sé Escoltes la veu, potser. quina cançó és aquesta, us ho juro. Sí, sí. Vale, això és Selfless de Strokes i és molt fort. És La molt Inter fort. Clar, i a més és de les noves de The Strokes. És de l'últim Sí, àlbum, no? no. Sí, sí, sí. I a I en part una- és com grup preferit del Bohemio. en una entrevista ho diu com... Bueno. En plan, tranquil·lament l'he agafat i... no és chill. plagi, és No. homenatge. No, diu que li agrada molt aquest grup. Ah, En vale, cap no moment diu ho ha he dit. agafat la mateixa No. intro. Bueno, tampoc seria A malament. mi no em sembla No, fer malament. homenatges Coses que estan bé. passen. O sigui, No, però és que, a veure, jo volia dir una cosa. Jo, si jo pogués fer un programa d'una hora sobre plagis, el faria. I Una posaria... temporada sobre No, plagi. no ho temporada. dubtem. I aquí llavors, segur que es fan un espai, eh? i el faria... I hi ha més cançons del Bohemio. Sí, Està, bueno, no passa res. bueno. O sigui, del meu grup també, d'Al·lèrgics al pol·len també. Però que també són- ens Has podríem ficat ja trobar. temes Curiós també que- aquí? curiós No, que- no, no. Anda! Curiós. Vaya! No hauria fer Baixo, autobombo. No. Oi, no hi havia prou temps, eh? Anda! Vinga, va. Havíem de prioritzar. Segona, va. Va, així fem per molta gent. Quina és? Això és gris. Molt bé. És És que primer m'he pensat que era gris. Clar, és One imitant el- Direction. Això que són és One Direction. Però de quina és? Sí, quina és de gris? Bueno, és que aquesta intro era la de gris. Ja, però no és la cançó de Gris. No? Quina cançó és? La Com es diu? És que ara l'has de tornar a posar, però... És la mítica. És la de Tell me more, tell me more... No. No? Ai, Ah, sí, sí. sí, no? És És la aquesta. mítica de Gris. Com es diu? Ho sabeu? Es diu Tell me more? No. No ho sabran, és impossible, jo crec. Però jo crec que això és un plagi carinyós, sabeu? Un homenatge. Això és Sí, és un homenatge. Però, Podem parlar del temazo que és això? És que és però també el boníssim. Gris, com el ser d'una pel·li i tal, no em sembla com tan agressiu. I amb tants anys de diferència no em sembla tan agressiu el plagi. No. Són 30 anys de diferència, saps? Tranquil·la. No? De quan és Gris? No ho sé. No sé, no tinc No sé. idea. Què és més important per la indústria, One Direction o Gris? És que això és Bona un tema. pregunta, Jo crec que Gris, Dos tòtems, dos tòtems. Jo crec que Perdona, One Direction. Gris ha aguantat molt més. O sigui, One Direction ho va patar Home, molt, però ara ja One One Direction, Direction ja és una cosa anecdòtica. Gris... Perdona. Harry Styles no- Anecdòtica, Harry Styles no és anecdòtica, Harry Styles, Bueno, era anecdòtic, el que tu però tens. Harry dos, Styles, bueno, rei. clar. Ja, però ve de... Llavors diem el... No me'n recordo com es diu l'actor. El John John Travolta. John Travolta, clar, llavors agafem John Travolta i és com... Molt clar. Continua Però Harry clar, Styles, una sempre cosa és important Gris. que John Travolta. Sí, Harry Styles és més conegut que John Travolta per molta gent. Què dius? Per tota la gent Jove. menor de 20... Per la gent Pels jove, però menors. per la gent gran, No, clar, per la Per gent. totalitat del els nostres món... pares jo crec que saben qui és. Home, clar. Vale, va. Harry Styles no. Següent, aquesta és més difícil. I tu volies que digués per sempre, jo volia que arribés. Això, quin moto són aquesta melo? És que jo quan m'ho va ensenyar la Joana, o sigui, l'artista vaig poder deduir-lo una Bob mica pel Dylan? mut. No, Però és que la Ludwig sempre... Estic lluny? No, estàs a prop. No, Rollings? no, Oasis? no, Entre Rollings i Bob Dylan. Elton John? no. Ja està, és Us l'únic falta- l'únic us que falta n'heu dit. un. L'únic que n'heu dit de tots aquests dels mítics. Què n'hem dit? Blur, no. No. Beatles. Beatles? Els Ah, Beatles. puro Beatles. Va, No, són o sigui, això, ara dius. us direm, ara hi ha una endivinalla, Heu d'endivinar si el que s'ha copiat és un riff de guitarra de la cançó, el groove del baix i la guitarra i l'harmonia, o la melodia d'una veu. Carinyo, és que no entenc ni una paraula de les que has dit. Què està O sigui, és pensant? que no sé Jo res. crec que és la complicada segur. És el groove de... Què és el grup i el riff i el no té res. Jo diré la melodia, perquè és l'única paraula que Vale, molt bé! Llavors, anem a escoltar.
el que sonarà Que ara... és Blue Moon. O sigui, vale, us cantaré ara la de desembre. I tu volies que... Na, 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 na. I ara, que soni la següent. Estic molt orgullosa de la descobrició. És un plagi Sí, molt això és- curt. O sigui, són això és- 4 notes Sí, iguals i però ja per està. mi Està aquesta confirmat. frase... Són 4 Espera, notes. aquesta frase és la frase que dona... O sigui, és la millor melodia de tot el tema. O sigui, Li dona un color que no és té la molt resta de la important per Melodia la base, cançó. no? És la que Ja. tens al cap, Però no és no? una cançó Sí. molt famosa dels Beatles, o tampoc? No, perquè això, en realitat, és un estàndard de jazz que es diu Blue Moon i el que estem escoltant és una sessió, una jam que van fer ells al seu estudi i la van enregistrar i la van penjar en un disc molt llarg on hi ha moltes cançons i moltes coses. I llavors jo, després de que sortís desembre, que em vaig obsessionar amb aquesta cançó i llavors de Jo cop, també me l'haig escoltat molt, m'agrada molt. pujant a Vic un dia, em vaig posar els Beatles a full, en plan que sonessin, i de cop estaven sonant i estava jo arribant a l'estudi i de cop sona això, i jo, és conya, que és la mateixa melodia. I llavors em sento molt orgullosa perquè crec que Però el Quim t'ho ha Ets Molt bé, confirmat. Joana. soc la descobridora, tio. Però li has preguntat al Quim i t'ho ha confirmat? Em va dir que no era volent. Ja, Perquè, a més Però, a més, bueno, aquesta clar. És melodia allò que tens allà al subconscient. no és la de Mira. l'estàndard, és una melodia que improvisa l'Elton És el John. que anava a dir, Llavors que- pot ser que el és el Quim que anava a dir, que Blue tingui el Moon no em mateix sona. instint d'improvisació que... Són les Ai, mateixes l'Elton No John, li el diguis John no li Lennon. diguis això al Quim. Però que això pot ser. El John Lennon Hi ha va molts morir plagis i es que va són... reencarnar en el Quim de l'Olímpic. O sigui... Bueno, un aire tenen, Et dic una cosa. Un aire Tenen un aire. tenen, No veig tan raro. Bueno, ja està. Això és random, és un tio que no... Bueno, potser us sona Uri, és un tio català. Sí. Em sona. Bueno, pues em un sona. tema i que plagia. Let's go. Espera, deixa'm una mica, perdó. És que és molt llarga. O si no, baixem i després tornarem a pujar quan vingui l'estribillo. Jo diria alguna cançó que soni a Love Actually. A qui creieu que plagia? Hi A ha una tres A una opcions. cançó de Love Ah, Actually. dona'ns opcions. Digues les opcions. Goril·les, El Petit de Calaril o Natalia Lacunza. Ara pugem... A mi m'ha sonat a Goril·les. A veure, Principio, crec que és en concret, no. Eh? Sí, Natalia Lacunza. Ara, No, tot, a veure. algo que... espera. Ara. Sí, Natalia Lacunza, 100%. Com es diu la cançó? No ho sé, però Algo que- és l'últim disc de Natalia Todo Lacunza. Lamento? Tenía tanto que darte. No, Todo algo- la... No, ¿No es todo lamento? algo No. cambia... Tenía suerte... No, no sé. Com es No. diu? Cuestión, Bueno, cuestión de suerte. Cuestión de Cuestión de suerte. A suerte. veure... És que és molt heavy, eh? La melodia de l'estribillo és la I això mateixa. sembla Goril·les una mica on Melancholy Hill. Sí, Sí, ja. a mi me l'havia colat amb Goril·les. Ja, per Pensava això. que era Algo, Goril·les. Sí que us sembla. O sigui, la cosa, per mi aquí, lo heavy és... Creieu que ho ha fet express? O sigui, és que si no ho ha fet Podria ser express, que no, seria eh? Si fortíssim. no és que és un màquina. Però és que és la mateixa melodia, la mateixa tu has escoltat aquesta harmonia... cançó i potser et fiques a pensar en la teva cançó i et surt aquesta melodia sol, I saps? tampoc és una Molt melodia com heavy. super mega ultra genuïna com No. única, m'entens? O sigui, és molt popera, és Lo del bohemi- No, no, però espereu, podria espereu, sortir és l'estribillo, Ja, eh? ja. Ara us Sí, ho sí, cantaré. Però si és una cançó que t'agrada, se t'ha ficat al cap i tu estàs fent la teva amb la teva lletra en català i et surt lo al bohemi o amb Strokes, sí que... Això sí que és buscat 100%, Sí, sí, sí. saps? És molt heavy. En canvi, lo del Quim de la Ludwig o lo de l'Uri pot ser més... Ja. Veig que pot ser aleatori, o sigui, aleatori. Que ho has copiat, però perquè se t'ha ficat al cap Sí, que la el tens allà melodia. al subconscient I tu tens i la teva et cançó i et surt. fiques a fer-la i et Sí, surt, sí, però em saps? sembla molt fort perquè és igual. Bueno, I que ninguna persona necessita prou positiu, això s'assembla molt a la cançó. Clar, clar. A part com temporalment estan molt a prop... és molt igual. És ara, no? O no? Sí, és aquí. És que no em sé la de l'Uri, però és igual. L'altre dia escoltant un podcast on estava Sí, parlant el Diego Ibáñez, el de Carolina, que deia que no sé, és que no me recordo quin grup era, però que en un grup de música va haver d'escoltar-se com tota la seva discografia sencera perquè ell va escriure una cançó i ja estava convençut que havia robat una melodia d'aquell àlbum, sobretot d'aquell grup, que no me recordo quin és ara, i no la trobava. I com que va dir com que va estar com un mes buscant, escoltar discografia del Hòstia, mateix que grup perquè no trobava la melodia i crec que al final no la va ni trobar. En plan com, he copiat Havia algo, somiat. he copiat algo i no puc com dir que ho he copiat perquè no sé d'on ho he copiat, però ho he tingut aquí segur, saps? Això el millor és penjar-ho, i t'ho diuen. Sí, total. Això. També que diuen quan fas un tema o una mera o alguna cosa i a tothom li sona però no se sap de què, o sigui, el que es diu és perquè és molt bona, saps?
Llavors Sí, ja està. Sí, això es diu, no sé. Queden dues, va. Vinga. Següent. Flying Free. L'havíem de posar perquè... És la, I saps quina cançó Quina és? És l'Eurovisió. Sí. És la que va guanyar Quina? Eurovisió. Va guanyar Eurovisió aquest any. La Lorin una altra vegada. Hòstia! Qui va guanyar Eurovisió? La Lorin, la d'Eufòria. Es va tornar a presentar i va tornar a guanyar. La de Eufòria. Quin país? Suècia? Sí. Vale. No et sona Eufòria, cabron? Jo a mi em va passar que van ficar a la ràdio, tipus, bueno, i ficarem la guanyadora d'Eurovisió. I és puto I va Flying començar a Free. sonar Flying Free. I dic, però què està passant aquí? A veure, que soni Però això no és... A callar. T'he fet callar. No, Flying Free. Hòstia, no recordava que comencés tan chill. Sí. Home, Sí. Ara cada... Sempre la sento a les últimes de la que ja d'Apolo. Què t'anava a dir? Però això és més, ho veig més samplejar que no copiar, saps? Ja. O sigui, samplejar al principi i ja la està. línia és molt fina. Però, No, no està- però no està samplejant, perquè... Ens està criticant o sigui, la és amb- secció, l'Ignasi. Que critiqui. O sigui, no No, és però idèntic. les altres tampoc. no, però aquesta sí que la veig samplejada. Sí. La Vols de dir? l'Eurovisió. Quan Quan dit? sampleges- Si no ho han dit, agafat Quan el sampleges d'això. és agafes la cançó i la fiques. Aquí és Bueno, diferent perquè és una pues mirem els és un altre crèdits i ja està. instrument. és Els un crèdits ho ha de instrument. saber-ho. No, no, això no és samplejar. Sampleges és agafar-ho tal qual. Sí. Com es deia És ella? agafar el so. Com es com deia si ella? digués. Lorin, i la cançó es diu Tatu. Però bueno, és el plagi més avorrit, aquest. L'hem posat perquè era d'Eurovisió. Per favor, internacional, no? Vale, I va, per ara acabar, anem a l'últim. el millor grup de Catalunya. Ah, ja sé quina és. I en aquell festival que tant ens agrada, dels que tenen food trucks amb llumetes Ai, no estava penjades, podent que del plagi, organitza merda. els guanyats És, pot ser que l'entrada, pot ser que sigui Maniac. que Pau Vallvé i propostes rares. Vai més germana d'imprevista, treu un sobret amb una pista, un dibuixet que ens fa ser avis i tiet. I ens vam passar el concert plorant, Olivia, i quin moment tan bonic i estrany, Olivia. On està el plagi? Era al principi. A mi al principi em recordava la mítica aquella de... Maniac. Maniac. Sí. No, La de Plagi. l'escoltem a veure si sabeu quina és. No sé, però de Julieta Venegas, que... El Camilo. Sí, el tema és... La Melo aquesta. Sí. La Melo Hòstia. és una copiada, però és que és una copiada com la Miley Cyrus en Flowers. Vau veure el vídeo del Jaime Altozano? Que explica que ha copiat moltes... Ha copiat un tema del Bruno Mars. Aviam, Joana, m'estàs oferint. Vaig fer la secció aquí a La Guàrdia, parlant d'això. Ai, no ho Que li sabia. va copiar a la... Altozano. Vale, pues, Secció de vale, plagis. pues és el mateix, Ja l'escoltem perdó. a l'Àlex fent el plagi a Jaime Altozano. Doncs això és un plagi també o sigui, del missatge. Rotllo, el Camilo i la Eva Luna, que eren parella, en aquesta cançó Era el seu anuncien fill, no? que tindran un fill. L'Índio. Índigo. Índigo. Lola Índigo. I la cançó dels Tallets és la mateixa Melo i anuncien lo del... Sobrino. Pues mira, et dic una l'Olivia. cosa, detallets en un programa fet així i així alhora, eh? Vull dir, copiar el Camilo, això és copiar el Camilo. Clar, Ara que m'acabo copiar de- el que és el Camilo, Radiohead. copiar el Camilo, És veritat que- A més, però és que això jo crec que ho va fer des del sentiment. O sigui, el Del Derra, sentiment. des del sentiment va dir, hòstia, que seré tiet, i va pensar, buah, vaig a fer el mateix que han fet ells Igual, per vaig a fer el anunciar-ho mateix i vaig a literalment. copiar-ho tal qual. Perquè a més la cançó es diu Olivia, que és com es dirà a la nena. Bueno, que Sí, es diu, clar. que es diu. I la cançó Ai, de que es Camilo? diu. Sí, sí. És veritat, Índigo està com bé. el Índigo fill. que és el fill. Ah, vale. Bueno, filla, no sé. No, Saps? fille, perquè de fet Ah, diuen vale. que es separen perquè un el vol fer no binari i l'altre diu que no el vol fer, Què no el vol dius? fer no binari. Llavors crec que es separen. Vaja. Hòstia. Bueno, pues no sé, és fortíssim Això que al això. final us he de donar, perquè És si no, no fortíssim. pensem. És fortíssim. És de molt poca vergonya. Bueno, és que jo tinc unes Però què opinions... creieu? A veure, és poca vergonya. No sé, ella explica tipus que va anar a casa i la va fer com en un dia, llavors... Bueno, Realment, clar, si fas una cançó en un dia, clar, òbviament, clar, si copiant-la, la copies és Google molt més Translate. fàcil fer Però una qui cançó. ho en un diu, dia. això? El Derra? Jo això ho he escoltat. Com Però que quan van llavors- donar la notícia estaven tan emocionats que van fer la que, cançó. que a la nit que va tornar de l'ambassat que li van dir que era tiet, Sí. va arribar a casa i aquella mateixa nit va fer la cançó. Vale, però perquè va pillar l'altre i la va... Que se li Clar. va agafar A l'ambassat. l'Spotify. Ara entenc com la va aconseguir fer tan ràpid, Clar. saps? Que vinguin i es defensin. Clar, No, i és que jo- les meves o sigui, opinions a li mi- voldria transmetre a ells. De veritat que m'encantaria que no fos un plagi, sabeu? No, ho és, ho és. O sigui, seria molt més fort que no fos un És, plagi. és impossible. Molt més fort que vols dir, molt més respectuós. Espectacular.
rotllo. De casualitats de la Què vida. ha passat, saps? Imagina't que no sap ni quina cançó és. Efecto mariposa. Bueno, Jo se li ha de prefereixo- preguntar. Prefereixo que l'hagi agafat i que digui l'he agafat i l'he transformat que l'altre, perquè l'altre serà mentira. M'entens? Llavors prefereixo com que vagi a cara. Què vull dir? O sigui, és idèntica. No, ja ho sé, però m'encantaria que... No, Joana. El got no sempre està mig ple, Joana. Ja, no. Mira, doncs mira, llavors ja està. I s'acaba la nostra secció. Ja, Però, t'has a quedat veure... a gust que has fet de perfil la teva secció de plagis que portes tot Però és l'any que potser esperant. la meva secció passa a ser de plagi, sabeu? A partir d'ara. Seria Bueno, bo. no, sí. Un plagi al dia. Pots tornar a fer-la l'any que ve. Vale. Fer una altra així. Molt bé, doncs ara anem al torneo de verano que ens s'ha preparat l'Ignasi i l'Alexandra. Jo li votaré a l'Àlex Nelly sempre. Furtado, calle 13. Vale, pues el que hem fet l'Àlex i jo hem agafat 8 cançons que per nosaltres representen estiu, no té per què per tothom. Cadascú ha escollit 4, llavors primer les nostres 4 de cadascú competiran contra un altre, que votareu vosaltres 3 quina preferiu, i després els cruces quedaran locos i bueno, ja veiem quina és la... Val dir que és molt complicat escollir només 4 cançons que facin estiu. I a més, no són especialment Clar, d'estiu. jo vaig Hem entendre intentat estiu a estiu, i llavors anava ficant hace calor, coses així, i l'Ignasi com, no, carinyo, doni la volta. Llavors, clar, al final és que va molt ficant- difícil. Hauries guanyat amb Hace Calor. Home, clar, és que jo ho tenia així, Perquè hace va calor, ficar només- Salomé de Chayanne, pues Salomé s'ha de posar. Però perquè pues vas no, ficar no només pot això. verbena No va de... ficar... Home, Salomé de Chayanne és molt Home, bo. verbena. Clar, però va Molt ficar bo. només... No, verbenes. O sigui, cançons que siguin de verbena. I verbena de Clar. l'Escarminya també havia ficat, Aquesta és clar. molt Pues no, no. Mítiques cançons del Mix 2003, Sí. verano, no? Sí, sí. Bueno. Vols escoltar-les primer i defensar-les després o...? Sí, no? Sí, Mira, sí, perquè el sentiment ha d'anar abans que Clar, la clar. defensa. Escoltem, Vale, escoltem. pues Comencem fort. Aviam, que és que què? Quina No, defensa li escoltem cal? la següent. Ah, vale, perdó. Cocos, eh? Clar, és Primer que cruce. Jo mai puc dir res tampoc dolenta de Katy Perry. Jo al final tampoc, em sap jo tampoc vull dir res dolent de la Shakira. L'únic que puc dir és... Que està mal És Piqué. la... A mi les de l'Intuició crec que és la cançó que més m'agrada de Shakira, però és la cançó més d'estiu de la Shakira. És que jo tinc el mateix... És a dir, per mi, la teva... És molt primaveral, la de l'Ignasi, Per mi no? és cap de setmana de cole. En plan, com festa, a vetro tardes amb el dia de tubo. Llavors, per mi no és estiu, Però també és m'entens? cotxe a Les de la 160 i deixant-ho tot No, enrere, eh? no és, 100%! no és. Les de la intuïció és l'estiu, és el pic de la festa, saps? El pic de la festa Jo les dos- d'estiu, jo les dos el ma- pic de la jo platja, dic el que pic de moure la cadera. Les dos me les imagino el cotxe, eh? La intuïció no pots fer cap tipus de mal volant. No, però, No pots. Aquí està el tema. No pots... Una mà picant al sostre i l'altra amb el volant. I l'altre amb el amb els pic. genolls. Bueno, és que clar... Al final decideu una vosaltres. defensa, però clar, és que és molt complicat. Jo Shakira, perquè Katy Perry és només a primavera, simplement. Molt bé. És un Katy temazo. Perry. Uf. Genre... No volia anar a la tercera. No, jo tenia molt clar, des de que l'he sentit... Voldreu fer vot secret després o no? O així? No, però no m'ha influenciat, jo Katy Perry. Vamos! M'ha donat moltes vibes de... Sí, Ja, eh? però vibes, eh? He de dir- Què? Primavera. He de dir una cosa, ja tongo, perquè que es quedi sonant una de les dos Bueno, influencia. Això no és culpa del banc. Per què culpa és ell? Ara. Ojo, que canvio, que canvio. No, és que On esteu les de la equivocant. intuïció a mi no em fa tan d'estiu. És extra estiu. Bueno, Vale, és que da i igual. ara què hem de fer? Apuntar-ho. Que no Eh? pots discutir-ho. Avança Katy. Següent, Bartu. Tan buen me está haciendo de tan buen metal. Això ja Ay, està. tran. Mira si yo te camé. Vale? Compa, ¿qué le parece esa morra? La que anda bailando sola me gusta pa' mí. Bella, ella sabe que está buena. A la meva defensa diria que crec que he ficat malament els segons, perdó, això. Eh? Que he ficat jo malament els segons, perquè volia ficar un altre punt de Ketama. Ah. És Ketama, és un temazo. És estiu, No tira perquè res. familiarment per mi és estiu. I... Els porros. Familiarment. Ah, vale. No, és que Ketama saps el que és o no? Ketama és on es fa al Marroc tota la plantació de marihuana. És que al final la connexió quan no hi és també, segur?
que, bueno, doncs mira, encara més raó quan passi d'estiu. Que hi ha més estiu que un bon tronxo de fatiga. Absolutament res. No sé, no puc raonar-ho molt també perquè és molt sentimental. Per mi que també és família, és estiu, és bon rotllo. Jo anava a posar Flor de Lis, però aquesta era cada vegada animada. I ja està. Fa d'estiuet, cerveseta de tarda, pot ser de matí, pot ser de vermut, pot ser de vespre, pot ser el que tu siguis, el que tu vulguis. No diré res dolent de la teva. Però... No, la meva és completament al revés. És una cançó que és nova, que és del Peso Pluma, que és el xaval aquest argentino que està fent com... Ai, mexicà. Que està fent corridos, que ara va fer un bizarrap. I l'he portat... O sigui, m'ha molat molt el tema, l'he portat més com a... Que crec que això s'expandrà bastant com aquest estiu. Ell o la cançó? El Peso Pluma en general. I el rollo corrido. Sí, el rollo corrido. També l'altre dia que el Bad Bunny va treure la un 100% amb un grup que és com regional mexicano, saps? Era més com aposta de gènere per l'estiu, d'aquest estiu, saps? És un gènere d'estiu. Sí, jo també. I poc explorat. T'imagines com amb camisa hawaiana, encara que no t'agradi, Àlex. Però l'ha donat aquesta Però la vibe. Ketama també m'agrada molt. Camisa fluida, hawaiana. Quin perill. Què voteu? Començo jo una altra vegada, jo No tinc tinc ni claríssim. idea. Jo tinc claríssim que t'ama perquè és un grupón. Pues jo ella baila sola. No, Joana. És que vas tard, Xan. Jugaré Jugaré Jo m'ho penso. Trigueu molt S'ha ràpid. ficat les ulleres per dir-ho. És que Tu has em sap votat greu. per Botana, Joan. No vull Has votat per que Botana. l'Alexandra No m'odie, passa però res, no m'ha passa res. tornat a donar més vibes a ella baila Aniré al sola. teu armari, cremaràs camises hawaianes que tens i deixaré les salses sobre el llit. És com bon senyal que no sàpigues. voti el que tu vols, Àlex. O sigui, si tingués el mateix gust, t'hauries de preocupar. Mira, soc de les Estem amics de les arts, perquè si no estaria ofesa. Ui, si els porteu els voto també, va. Va, seguim. El sol está naranja como un melocotón. Si no le bajo yo me lo como todo. Baby, se acabó el work, este año hice un melón. Si vienes por aquí te van a echar por mirón. Vamos a la fiesta. Oh la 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 la, oh la la la, oh la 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 la, oh la la la, oh la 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 la, oh la la la. There is a melody bumping in my head, into my life and into my dream. Ara sí, no, Jan? Bueno, és que la tren no la pot haver escoltat. Clar, jo l'altra és una de la Maria Sí, Alfran, sí, que surt Maria aquesta Escarmiento. que surt bueno, la setmana que estem gravant el programa. Inèdita. Bueno, perquè Ara quan surti mateix. el programa quan surti ja no ja sabem haurà què dir, sortit. merda. Que es diu Vamos a la fiesta i tot l'EP que estan fent és modo estiu, pachanguero, verbena... Com i es ja deia està. aquests CDs d'abans? Sensació de... Caribe Mix. Caribe Mix, Això, Caribe justament Mix. Caribe Mix. És el que he volgut dir Ja abans, l'heu que no sé què he escoltat. dit. I ara la és Caribe Mix també, al final, d'antanyo. És Caribe Mix antic versus OG, nou. exacte. On us posicioneu? En aquest cas em sap greu, però Maria Escarmiento no té res a fer contra Olala. On us posicioneu de la Voto història? Olala també. Pues jo votaré amb l'Escarmiento. Per tornar la contrària. No, però és Olala, és tema. Allà, Morala és... Però clar, és que a mi depèn el sou, clar. Per tant, Maria Escarmiento. Jo per mi és el que us posareu vosaltres a l'estiu. O sigui, aquest estiu... Sí. Però és que realment, Heu de votar amb el cor, no amb el cap. Sí, he votat amb el cor. ara que em voten a mi, heu de votar al cor. Quan tu pots dir com vulgui. Quins collonarros que tens. Oh, de Grans, veritat. grans. I ara l'últim cruce, que no són dos cançons que no Sí, tenen bueno, res a veure. això serà M'agrada I costarà molt. Friends, but I don't hear from them. What's another night all Aquest és l'Àlex, no? when you're spending every day on your own? And here it goes. I'm just a kid and life is a nightmare. I'm just I'm a sensation. You try me once, you beg for more. Oh, yes, I can put Perdó, que no, me l'he baixat del videoclip i de cop ha explotat. Què ha passat? Vos hauré segur del videoclip que ha explotat. Les vibes és que una és com... La meva és I'm Just a Kid, de Simple El Plan, per qui no Simple plan és conegui. estiu a Gran Bretanya i l'altre és com estiu a Itàlia. Dos estius molt diferents. Estiu divertit, estiu avorrit. Què? Que estiu divertit i estiu avorrit. És que la Just aquí No sé, és doncs com és la tinc tan reia últimament del TikTok, que ja Clar, està jo l'he posada de agafat moda perquè del és com de TikTok. tot el que em mola a mi, de pop-punk, que de Blink-182, Green Day i això, com Simple El Plan, que ara fa poc han fet vídeos de que tornen i com la cançó d'Em Just a Kid, que ara ja no ets un adolescent, no sé què, per això l'he pillat, saps? De les 15.000 que podia pillar d'aquest rotllo. Em remet als TikToks tristos de que hi ha una família i que de cop algú te'ls fan grans i algú està mort, llavors Ah, no havia vist aquest... em fa molt estiu. Has fet TikToks amb aquesta cançó? Sí, és que és un tren, segurament s'ha passat ja de moda. no m'havia És un enterat. tren de quan Ha durat 2 foto de nens setmanes, no? petits, Tren de no, 2 que fa setmanes. temps, Jo l'havia de nens portat perquè petits, estava de guapa grans. i ja està. I la meva és... I em convé per anar amb el la cotxe. meva bàsicament és
portar un look preciós i s'ha de fer estar... Tu t'imagines tu veient tota l'estona, Una totes No, les tarda sobre la bonissa de la meva vida, no sé si Heu pots vist el contar. videoclip d'aquest tema? De quin? Del Yes Sir? Diré que em vulgui, no. És Sí, és actuació espectacular. directa. Està Després, guai. és Sí, és directe, no és el espectacular. videoclip. Flipareu. Jo... Sens dubte, molt Sí. bé, guapa, clar que sí. Jo també. Jo també. Sempre en plan... mai Ah, no, que heu m'agrada. votat, no m'he enterat. Tot la- Bugui. Has perdut. Jo ara, i si, No, ara no si cal- separem? De No. fet, jo vull votar Ara no Bugui són fins a la mort. Dos Ja està, Ignacis contra ja dos està. Àlex. No, perquè ara podem votar també l'Àlex i jo, podem votar entre les Ara nostres. ja serem bona gent. Vale, ja ens en recordem com han sonat, Sí. no? Era Katy Perry versus Ella baila sola. Jo voto Katy Perry. Jo també. Jo voto Katy Perry, t'he de dir. Jo també. Pues ja ha guanyat Katy Perry. Vale, Katy Perry passa a semifinales. Jo voto que Tam encara. Jo ja sé Li volarà quina la guanya, Mariona. crec. Vale, ara, Hola la la contra Boogie. Bugui. Hola, la. Com era? A veure, No. canta'm. La. Jo- Eso, Per favor. Jo voto Hola la la, perdó. No, Bugui. Jo Hola la la. És que clar, és que m'agraden molt les Després dues. mirem el videoclip, però estem votant la cançó, Joana? No. M'agraden molt les dues, no ho sé. És que jo estic... És que Bugui, és que Bugui. Sí. Boogie, Boogie. 2 Boogie, jo Hola la la, 2 a 1. Jo, la. 2 a 2, Ferrer. Ferrer? No, sé que és la meva decisió. Ja l'estan deixant sonar per darrere. Bugui. Ah, ja està la mítica. És que aquesta cançó és que Bugui- impossible que et fiqui de bon És que humor, és us molt doneu compte? sandunguera, et dona És una- impossible que Et no ve d'aquí i estiguis et va content pujant. quan l'escoltis. La És molt Això fort. sí que és descapotable, ja. Aquesta cançó és la que tu vulguis que sigui. Aquesta puja per aquí. Final, Katy Perry contra Boogie. Bartu ens intenta seduir. Comprant amb Katy Perry. Bugui. Jo és Jo que ja et dic, a mi m'agrada molt Katy Perry, m'agrada molt Taylor Swift, però el que sí que és veritat que per mi continua no sent una cançó molt d'estiu. Llavors, jo voto Boogie. Bueno, és que ja està guanyant, no? guanyat. O sigui, Guanya Boogie, no? estic bastant a favor de que guanyi Boogie. No m'esperava quan hem començat el concurs que Jo no m'esperava Jo que guanyés tampoc. Boogie. No, jo Però de quan l'he cop vist ha he dit... anat creixent, ha anat Guanyarà. creixent en el Però programa. perquè Hauria de guanyar és Shakira. molt És que el autèntica Marc aquesta moltes cançó. vegades, és per això que he guanyat la cançó. Gràcies. La fica DJ Barto, que M'ajuda. sí, sí. Aquesta DJ Barto la fica. Clar que sí. L'escoltarem al final del programa sencera, Sí. que és la guanyadora. No tinc temps de Shak- fer concurs, Sí, home, sí. No. No, Mira, però sí, pressa, però no? sí, queden 3 minuts. Da igual, no el fem. No, és igual, era una tonteria avui. Era una cosa que encertéssiu quants oients de Spotify tenien No. certs grups. Pues fes-nos una pregunta així general, ara, ràpida. Nosaltres. Fes una pregunta ràpida. Perquè no tinc res preparat, ara. Ai, Jan, fill meu, quin periodista de pagotilla. Tots s'han cugat, no està a l'avantguàrdia, pobres, tots s'han cugat, sí. No, Què fareu aquest estiu? Va, que ens queden 2 minuts, no? Ens queda un minut. Treballar. Un minut, què fareu aquest Tinc estiu? una setmana Jo només me'n vaig de a festa. Albània. Veritat. En Vaig sèrio? agafar, El motiu per què vaig agafar els allotjaments. Per què era barat el TikTok. viatge? Li va sortir a la Mariana per TikTok. I, TikTok al final i al final mou jo és multituds. una persona que m'ha Molt cools, TikTok molt cools. Em va dir, anem al Vale, i jo, pues vale. Uau. Tu, Joana, què faràs? Jo, concerts, pràctiques... Teniu molts concerts? Prou, sí. Tenim vols fer tenim una més promo? son de roses, la veritat, no és per Promo de concerts al·lèrgiques. No sé, el Dicassi sí, té que algun. tocar. Algun d'estiu que... A Festes de Gràcia toquem, a Plaça de la Vila. Allà estarem. Que serà molt guai, i allà estareu, com Quin dia? sempre. Ja podeu dir el dia? No me'n Que no ens recordo, el solapem. 20 i pico. Pues ens solapem. Segur que ens 20 solapem. i pico, no? Festes de Gràcia és com fins al 21, no? Pues això, pues el 19 al 20. Uf, jo per això soc 19, ojo, que ens solapem. Bueno. El No, tu ets el 18, que m'ho vas dir, Holograma Ferrer. toca el 19 al Festival, o el 18, no són dos Epa! dies. Aviam, estarem per nois, allà. però amb una agenda. Espera, però Ja. estàs dient juliol o agost? No, agost, el Festival. O sigui, el que munten el Leogàbal És a dintre les del- festes de Gràcia, saps? Ai, pues Ah, que que guai. potser ens solapem, eh? No ho sé. Uf. Bueno, són moltes hores, molts dies. Algun hueco hi haurà. Molt bé, acabades les promos d'aquest estiu. Ei, Tu què fas aquest estiu, Jan? No ens has explicat? Bueno, com Jo, sempre, pues, se'n no va sé, de me'n vaig a colònies, colònies, se'n va al poble, Me'n vaig a colònies, la Guàrdia de veritat, aquestes coses. es fa petonet A la sota un Guàrdia de arbre, veritat. fiqueu amb un cor. com Us vindré a veure Emem. tots els vostres concerts, Això és aquestes veritat, coses. això és Al final veritat. m'hauré d'inventar un grup, Això també. segur. Ja, Sí, segur és que que no et ve a tinc, veure. no tinc cap Tu grup. no vas a cap lloc? El Treballar. gòtic, que ja és prou Bueno, aventura. ja, La ja- veritat, ara que visc a Avinyó, ja per gent estic tot el- a ja gent tot el Nacions món, al Unides. final. Sí, tu, és una És cosa. un carrer cosmopolita. Sí. Molt bé, bueno, doncs agrairem al Bartu per Sempre, fer-nos la tècnica de sempre no només Bartu. avui, sinó tota aquesta gran Sempre temporada. Bravo, gràcies! Barto Maquinote. Bartu, va. El Carlos com a realitzador, per també tota aquesta gran temporada. Merci. A la Núria també, que ens ha ajudat molt des de La la TV. jefa. Omnipresent. La jefa. La voz. Moltes gràcies, Alexandra, moltes gràcies, Joana, moltes gràcies, Ferrer, moltes gràcies, Ignasi. Moltes gràcies, Jan. Janro Maquinote. Gràcies a vosaltres. I moltes gràcies sobretot a tots els que ens escolteu, tant a BTV, Spotify, iVox, YouTube, tot el de sempre.
Bon estiu a tothom, com sempre, molta música i no baixeu la guàrdia. Very much like talking, no, neither walking. You wanna know if I can dance? Yes, sir. Already told you in the first verse and in the chorus, but I will give you one more chance.